Des de més estem bastant preocupats. A veure, menys atur i més ocupació no significa en cap cas que la qualitat de vida dels veïnats i veïnades de Palma sigui millor. No significa en cap cas que l'ocupació de les persones que estan fent feina ara sigui de qualitat. Hem de mirar quines són les condicions de les persones que estan contractades, a veure si són millors condicions que fa un any, fa 2 anys, fa 5 anys. Nosaltres creiem que no. La temporalitat és cada vegada major. Els salaris, encara que no tenim dades estadístiques, evidentment són més baixos. No sé si coneixen a treballadors i treballadores pobres. Nosaltres en coneixem molts i moltes. Són persones que tenen un salari però així tot no arriben a final de mes. Estan en el llindar de la pobresa. Estan en perill d'exclusió social. Aquestes persones són molt vulnerables i han de tenir polítiques actives dirigides a elles. Només una de cada 5 persones que estan aturades esperen trobar feina qualque dia. Això significa, segons aquestes dades, que més de 30.000 persones no tenen feina, però els que a més no tenen esperança de trobar-ne. Aquesta població és una població que creiem que des de Cort hauríem d'atendre de manera ràpida. Necessitem una economia molt més solidària, local i realment productiva, allà on l'especulació i l'explotació quedin fora. No podem permetre una economia que exploti i especuli amb els nostres recursos i amb nosaltres mateixos.